sí que conservo, en general les conservo. I fer-ne de noves, com que conec a tanta gent, hi ha gent que sí que coincideix, que et fas amic, però m'agrada conservar les amistats. Per exemple, tinc una amiga suïssa que és il·lustradora, que es diu Catherine Louis, que igual heu vist coses perquè també publica molt, que té 20 anys menys que jo, però ens vam conèixer en un lloc a Suïssa rient com a boges amb ella i el Jörg Müller, perquè hi havia un senyor que feia una conferència. El francès és un idioma una mica empolós per mi. I aleshores era un senyor que feia una conferència i parlava, s'escoltava, i llavors va començar a parlar de Dan i Eva. I els dibuixants ens havien posat tots a darrere, per casualitat, a les últimes files, i allò que vam començar a riure, i jo em va agafar un ofec perquè no podia... Saps allò que fas un crit, es va girar tothom, i esclar, ens vam conèixer així. I amb ella i el Müller també, cada vegada que ens veiem amb el Müller, que ens veiem menys, riem, perquè ens en recordem d'aquell dia, no? Aquí jo, il·lustrant, sempre havia buscat la llibertat. Però la llibertat, perquè normalment dibuixo a la mesura que després s'editarà el llibre, perquè si no, si ho fas amb una altra mesura, a vegades després no t'agrada prou. O sigui, s'ha de treballar, almenys per mi, hi ha gent que treballa d'una altra manera, però jo no. Aleshores, sempre buscava la llibertat amb el traç. I amb aquests llibres, sobretot d'en Jaume, aquests primers, vaig començar a treballar d'una altra manera. I llavors vaig passar a pintar primer uns nens molt bojos, que els nens bojos perquè tenen uns colors, però vaig pensar, són molt bonics, però és il·lustrar, això és il·lustrar amb gros, no és pintar. Llavors, a partir de nens d'un barri que es diu Somorrostro, unes fotos d'uns nens gitanos, vaig començar a pintar uns nens, els nens del mar, en realitat. I després, amb unes pintures, olis bons i això, vaig començar a fer aquests grossos, dic, això és pintar. I pintant m'he deixat anar i també s'ha vist després amb la il·lustració. Normalment els nens que pinto són nens de guerres. Aleshores, un dia, jo els pinto grans, perquè és molt... et deixes anar. Si pintes petit ja és una altra cosa. I aleshores, en Jaume Escala, com sempre em va dir, aquests nens els has de treure al carrer. I dic, sí. Doncs vaig comprar tela als Encants de Barcelona, vaig comprar uns rotllos de teles i aleshores pintant directament a partir de nens, de veritat. No me'ls invento perquè quan tu t'inventes una cosa, inclús amb els llibres també agafo un model, perquè acabes fent un estereotip, per mi, jo, no pretenc que s'assemblin al nen, sinó que el que ell em diu, o la nena, jo ho transmeti, no? I per això té tanta força, això, aquesta campanya guai, és que té un èxit a tot arreu i tothom, jo tinc un aquí al balcó i veig gent que passa i que el retraten, perquè, i sobretot els nens, se senten molt interpel·lats, se senten que hi ha algú seu allà, perquè vaig fer una exposició abans de fer el guai de cares de nens, de guerres, i els nens portaven els pares a veure l'exposició que havien vist a l'escola perquè volien tornar a veure els nens tristos. I una nena de 3 anys va dir, la Carme pinta la guerra per fer la pau. I aleshores primer els vam treure sense la paraula guai. Ja me deia, ja va haver una paraula perquè, i va dir, guai, per què? Per què els nens? Per què els drets dels nens no es vulneren? En realitat és una campanya pels drets dels nens. Els infants vaig fer una exposició que els vaig escriure amb guix sobre unes parets pintades d'un color fosc per demostrar que fent així els borres, no? O sigui, pots borrar-ho d'una manera molt... I és una cosa que tothom s'hi sent molt colpit amb aquesta campanya. I n'hi ha bastants a Barcelona. Després, quan s'estripen, perquè s'estripen molt amb el vent, els que estan avall estan molt més bruts que els altres, però no els rentem ni res, els restaurem, però de manera que es veu que
l'estrip es veu, no ho dissimulem, perquè forma part d'aquesta idea, no? De com s'embruten, com s'estripen, com es fan malbé. I ho restaurem per poder-les tornar a posar. I n'hi ha bastants a Barcelona, encara. I bueno, són peces que queden, no? I a l'Ajuntament fa anys ja el 2014, que és quan vam començar, vam fer un de molt gros, i cada any el posen. El tinc jo perquè el portem també en altres llocs, no? Però... I la gent realment es queda molt impressionada. Jo vaig néixer en un teatre, pràcticament, no? Sobretot quan jo era petita, jo no sé vosaltres quina infantesa heu tingut, però el món era una altra cosa, o sigui, era tan diferent, no? I nosaltres, doncs, a l'escola estava al costat del centre de teatre que anàvem cada diumenge. Jo vaig néixer en un teatre, pràcticament, no? I el teatre forma part de la meva vida. I si la meva mare no hagués mort, jo hagués sigut actriu. Però ella sempre deia que li agradaria que jo dibuixés i crec que he fet molta més feina dibuixant que fent d'actriu, però segueix sent la meva passió. I llavors amb els meus llibres es nota molt que la meva visió és des d'una sala de teatre a la italiana. Veus, per exemple, aquesta imatge, això, inclús hem fet un teatret per explicar-ho, perquè és que ho veig així, i això són, veus, són planos de com abans, ara es fan escenografies, però abans eren talons que pujaven i baixaven. Aleshores, això són talons. I clar, és molt la meva visió estètica. A casa teníem llibres, però on s'ha format és en el teatre. I llavors això també, la vida que tenim cadascú, no, ens influeix per el que fem. O sigui, triem, però sembla que ja tinguem com un camí fet, no? Que l'has de seguir. I trobar-lo és molt important, perquè et dona moltes alegries, moltes compensacions quan fas allò que t'agrada.